tots aquests actes bonics del poble. Perquè aquest homenatge a la bellesa, un homenatge que no ha de ser només d'una missa, que és d'una gràcia, ha de ser un homenatge de cada dia. Hem d'estimar els nostres grans, els hem d'ajudar, els hem de fer costat i, sobretot, les lectures ens diran una cosa molt important. Hem d'aprendre d'ells, quins són la saviesa, el fossa de saviesa de la cultura del nostre país. Us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare, Senyor Fill Unigènit Jesucrist, Senyor Déu, en qui Déu, Fill del Pare, vos que heu pagat el món. Si el reflex més platejat de lluna clara damunt l'onada es volgués quedar. Així recordo el teu cabell, amiga blanca, mig amagat pel mocador i es feia estrany venir d'allà de fora via i acostumar-se al tremolor constant d'aquella espelma que fent mitges consumia, on esperant cor i record s'estan. I una cançó que sí que no, que tard o d'hora de la memòria feia un cabrer i era l'arrel des del bressol fins a la tomba, llavors campada pels vuitens del món, que lleugera avança la barca amb la vela inflada per l'onada dels pescadors, com si fos garbí, com si fos mitja orquestra, com arrenca i solca la terra, que la veu trencada va acompanyada d'esquella i vol, si no fos pel temps, si no fos pel
si una arada secular l'hagués llaurada i en cada plec hagués amor sembrat. Qui sap si estrany o enamorat, amiga blanca, qui sap si lliure o bé forçat, qui ho sap. Homenatge al que jo canviaria el nom. Homenatge al coneixement, a l'experiència, a la trajectòria vital, perquè tot això és el que celebrem. Ara fa 59 anys ens trobem a l'any 1956. Molts dels presents encara éreu uns nens. Altres havíeu entrat a aquesta edat difícil que anomenem adolescència. Però tots i quasi tots estàveu treballant per treure endavant a la família. Cada un de vosaltres té una història que explicar. Són 70 anys i més de vida que cal celebrar amb orgull. Heu format una família, heu lluitat per unes condicions millors i les heu aconseguit. Si comparem els vostres anys de joventut i edat adulta amb la nostra, podem afirmar que estem on estem perquè no us heu deixat vèncer per les dificultats a què us vareu trobar. Eren temps de postguerra, dictadura, repressió, la nostra llengua, la nostra cultura, els nostres polítics, dificultats econòmiques, i només acceptava una manera de pensar. Però no vull parlar de política, no toca, sinó de festa, de retrobament, d'intercanvi, d'assenyalar la importància de la interrelació generacional, perquè en definitiva és la història la que ens ensenya i aconsella, i cada un de nosaltres ha construït, construeix i construirà part de la mateixa. Vosaltres ens heu mostrat un camí, i nosaltres tenim l'obligació d'aprendre dels vostres encerts i errors, per tal de fer de Cabrera i Catalunya una societat tolerant, generosa, treballadora, culta i saludable. Per finalitzar, vull agrair la col·laboració inestimable de l'Associació de Gent Gran, del restaurant Santa Marta per aquest menú tan deliciós que ens ha ofert, del tríptico amb el millor pa que podíem tenir, del nostre jutge de pau, el senyor Albert Joan, el sindicat per aquestes flors tan alegres, Carrefour, Plantes de Ribes, Lloguer Tèxtil, a la Carme Godall i la Coral per oferir-nos amablement una mostra de la seva feina. A Gixa i a tots els que heu col·laborat per dur a terme aquesta festa tan maca. Gaudiu-ne molt! Molt bé. Tant per part del mossèn aquest matí a missa com ara per part de
de la Pucci, a mi el que em toca és convidar-vos a seguir mirant endavant. Ells han mirat una mica enrere, fet una mica d'història, han parlat del present. A mi em toca, per tant, desitjar que tinguem tots un bon futur. Abans d'això, voldria, no sé si hi ha algú del cor parroquial que pugui dirigir-me, que aixequi la mà, perquè us veig a molts, però sí que voldria comprar la cançó que heu fet com a himne que no tenim de Cabrera de Mar. És la primera vegada que sento una cançó amb lletra específica de Cabrera de Mar, cosa que penso que hem d'agrair tots molt, i ja parlarem per veure si ho podem homologar com a tal. Bé, dit això, desitjar a tot el col·lectiu de gent gran de Cabrera de Mar, sempre us he dit que sou un actiu del poble, un valor del poble. Si a Cabrera de Mar hem d'explicar quines característiques tenim, no ens podem oblidar mai de que la gent gran és un dels principals actius i principals valors del poble. I per tant, convidar-vos a que seguiu sent així, desitjar que aquest any que ve i els futurs tinguem tots molta salut, la millor possible, i de veritat, de tot cor, felicitar-vos per ser com sou i donar-vos les gràcies per ser una gent encantadora. Moltes gràcies i molta salut a tots. El que jo vull ser és ser com tu. Jo vull ser la meva iaia, caminar sense bastó, sense pressa per viure, fer un menjar deliciós. Jo vull ser la meva iaia, caminar sense bastó, sense pressa per viure,